Hola i benvinguts a la Batussa, aquest programa sobre jocs de lluita que s'ha gravat dimarts, s'ha editat dimarts i es publica misteriosament dimecres. L'altre dia em vaig estar fixant a les dades del meu canal i ja fa un any, no de Batussa sinó de canal en general. O sigui, abans quan es menjàveu els vídeos sobre Guilty Gear, una saga immensa d'allò passant-me tots els jocs de Guilty Gear, tot el tema de les col·leccions que no vaig arribar a fer mai, el muntatge de la recreativa i tal, ja porta un any de contingut en català i la veritat és que dona per fer un recap i hi ha dades, sobretot de views, bastant curioses. No tot és... Hi ha vídeos que a la llarga han fet més visualitzacions de les que tenien al principi. És impressionant, un dia dona per fer un recap, la veritat. I dit això... Espero que us agradi la batussa d'avui. Notícia sobre Fighting Games. Primera notícia, Baiken en el Guilty Gear Strive. Ja teniu disponible la Baiken, aquesta samurai superguapa i superdivertida, que estan sortint coses molt, molt, molt divertides d'aquest personatge. La veritat és que fora de la polèmica que van durar dos dies, i la tornarem a tindre la polèmica un altre cop quan surtin altres personatges, el personatge mola molt, és molt divertit, i cada vegada que surten vídeos, jo me'ls miro perquè és una meravella de ninot. El Kaburi, em sembla que es diu, aquesta correa que et pilla, permet i li permet atreure't una miqueta per seguir combos i tal, està molt xulo, és una dinàmica molt divertida, i ficar-li aquestes coses a ninots que, bueno, que no les tenien, dona la possibilitat a altres jugadors d'enganxar-se a aquests jocs. La veritat és que està molt xulo revisionar el moveset dels personatges. No és una cosa que estigui malament. Així que res, personatge guapíssim i potser me'l pillo. D'acord, secció totalment del KOF 15. I és que avui hem rebut un al·luvion de notícies relacionades amb aquest joc. I la veritat és que algunes coses ens l'esperàvem, algunes altres no. Així que vaig per parts. SNK va mostrar les skins del Terry i la Leona. En el Terry hi ha algun detall que han variat per ajustar-lo a la seva skin sense la gorra. La Leona és completament igual, però molen les dues skins un montón. La veritat és que està molt, molt xulo i jo crec que em reservaré el joc només per tindre l'skin del Terry Garou perquè està espectacular, la veritat. I després el bucaque literal d'informació que hem rebut avui i és que s'han alliberat el Team Garou i el Team Southtown, o sigui, el Team del Rojo Warbijanet Kato, que aquests són dels personatges del videojoc Garou Mark of the Wolves, i l'equip Southtown, que és el Billy Jane, el Yamazaki i el Chris Howard, o sigui, l'equip dels dolents del Fatal Fury. Així que està perfecte, és el segon DLC, el segon Team, el Team Southtown. No me l'esperava per res veure'l, la veritat és que sí, el Geese Howard me l'esperava com a personatge únicament DLC, però el Billy i el Yamazaki la veritat és que no me'ls esperava, però sí que van sortir en KOF 14. Així que... molt xulo, el Rock es veu espectacular, el Gato es veu espectacular, la Vijanet es veu espectacular, i els altres no ho hem pogut veure, hem vist screenshots, però mola molt que el Billy Kane i el Geese Howard portin el traje de la portada del Fatal Fury Real Bout. És un detallet, mola molt, i està molt xulo. Surt el 17 de febrer, i la veritat és que no pot estar més bé. A més, ve amb una ova exclusiva del creador de la pel·li de Fatal Fury. O sigui, és que ja no podem demanar més. A més, amb rollback, a més amb challenge, tot bé. La veritat és que és un must buy ara febrer que no hi ha res nou, la veritat. Ara, secció de les notícies que sol m'agrada a mi, es veu. Street Fighter 2 Mix 1.2. Aquest hard room de Street Fighter on li han afegit parries, li han afegit transformacions al Ryu i al Ken, li han afegit un mogollon d'atacs nous a altres personatges, i la veritat és que està xulíssim. La veritat és que s'ha de fer la prova i a més li han ficat diferents stages durant els rounds. O sigui, comences a un stage i el fons va canviant depenent de les victòries que vagis obtenint. Molt xulo, li falta feina, però la veritat és que té just defense, o sigui, una espècie de parry. Està molt, molt divertit. Això sí, si el proveu, és l'edició Champion Edition retocada, així que veureu que la velocitat no és la mateixa que la del Super Turbo, d'acord? Dit això, molt xulo, molt recomanable, teniu l'enllaç a la descripció perquè se'l descarregueu i el proveu. Molt guapo, la veritat. Després, s'ha rescatat el Ragnarok Battle Online Fighters 2, o sigui, aquest... Jo el coneixia per personatges del Mugen Sueltos, la veritat, però es veu que venia d'un pack molt més gran, amb moltes barres de vida, amb un joc que sí que funcionava, i hi ha gent que l'ha rescatat, així que link a la descripció perquè té una pinta boníssima. No l'he pogut provar aquest,
Però m'ha fet molta gràcia retrobar-me amb aquests ninots en un joc 100% construït per aquests ninots. Molt xulo. Link a la descripció. D'acord, notícia sobre eSports. De la Torre Rúnica del Dr. Gust del passat dijous es van enfrontar GeoWolf versus Kraven. El va guanyar GeoWolf 7-4, d'acord? 7-1. Aquí va haver una miqueta de repassada. Teniu l'enllaç a baix per visionar els bots. La veritat és que val molt la pena veure Mortal Kombat en aquell nivell. No us ho podeu perdre. La veritat és que el Dr. Gust està fent molt per aquest joc. Després, més Mortal Kombat. Mortal Kombat 2 del Videoviciat. Que aquí van fer dos tornejos i els dos se'l van portar al Friki Loco. Un viciat que va portar el senyo i els va derrotar tots. La veritat és que si voleu veure com va jugar ben bé el Mortal Kombat 2, mireu-vos el bot que està baix perquè val molt la pena veure com juga aquest home. D'acord, secció offline de BCN Fighters de Street Fighter V Champion Edition. Se'l van portar Vegapatch amb una sorpresa que tenim en el segon lloc. Se'ns va colar Nozzi Preme, que és el Birdie de la FGC, així que està molt bé que hagi arribat aquí. Vegapatch era una sorpresa esperada, però teniu el bot perquè veieu les finals. A Popeye no va quedar tercer i el Dr. Gus i el Polaco es van pagar una estampada de 2-0. Després a la secció del Polaco li dono més canya. I la secció de la meva comunitat preferida, Sofa, que va fer dos torrejos, un de Galaxy Fight i un altre de Waku Waku 7. El de Galaxy Fight se'l van portar a Costa Jam. Crec que és una persona de Puerto Rico que perdoni si no és així, d'acord? Però molt xulo, un torneig internacional també, teniu l'enllaç a la descripció per veure'l. I el torneig de Waku Waku 7 que se'l va portar Osman, que és de Brasil. També link a la descripció i molen molt els dos jocs. La veritat és que me'ls he vist en diferit i està molt molt xulo. Recomanats, si voleu veure jocs retro, link a la descripció. Que potser no els coneixeu i és que per això es fan i per això hi ha gent que juga molt molt fort. Secció de nous tornejos. El Chunky DJD farà més coses de Soul Calibur en el seu canal. Link a la descripció perquè el seguiu. Secció de nous tornejos. Lo del Chunky DJD de Soul Calibur 6. Link a la descripció perquè aquest home deu ser dels únics que està fent coses de Soul Calibur ara mateix. I link a la descripció perquè el seguiu. Va dir que portaria nous FT10s al canal. A més, col·labora amb gent internacional per portar aquests tornejos o portar aquests FT10s al seu canal. S'ho està currant molt per al Soul Calibur 6. I això s'ha d'agrair. Així que link a la descripció i seguiu-lo. Tournament Fighters, la comunitat de Tournament Fighters que torna a respirar i torna a fer tornejos. Aquest cas toca el Vampire Chronicles. Sí, el Vampire Chronicles. Aquest joc de la Dreamcast i PSP, em sembla. PSP amb d'això, però Dreamcast segur que va sortir. Que recopila tots els personatges de Vampire Saber i Darkstalkers en diferents modus de joc, no? Si el vols al Dimitri amb el mode del primer joc, amb les característiques del segon o del tercer, així funciona. Està molt xulo, link a la descripció, a jugar amb Faika de 2, link a la descripció perquè us apunteu. D'acord, lo de Videoviciats, que aquí ve una ristra molt llarga, i és que ja han alliberat tota l'agenda d'aquest mes de febrer, i és que tenim el 3 de febrer tenim Tekken en PC, el 10 de febrer tenim Vampire Hunter 2 en Faika de 2, el 17 de febrer tenim Samurai Shodown 2 també en Faika de 2, i el 24 de febrer tenim Soul Calibur 6 en PC. Així que, Yankee, ves-te preparant per guanyar aquest, la veritat, és que ho tens free. Link a la descripció perquè us apunteu. Després, i uns altres que han alliberat tota l'agenda, són la bona gent de BCN Fighters. I és que ara tornaran amb el Juernes de Dutxa, aquests tornejos online que feien cada dijous. Ara els tornem a tindre de la millor manera i amb la millor gent possible. Aquest 3 de febrer tenim Dragon Ball FighterZ, PC. El 10 de febrer Guilty Gear Strive. 17 de febrer tenim Street Fighter V. I el 24 de febrer tenim KOF 15. Així que no ens ho podem perdre. Està xulíssim. Sí que impacta molt amb les d'això de Videoviciats. Però bueno, un és en català i un altre és en castellà, així que llegiu vosaltres què voleu veure. I després tenim el Black Tormento. Aquest divendres 4 de febrer teniu showmatches, money matches i free plays del Tekken. Després teniu el dissabte dia 5 el Black Tormento en si. I el dia 6 teniu el The King of Fighters, un 3v3. Ja us diran les normes ells. Link a la descripció, no crec que quedin entrades, però almenys tindreu l'enllaç de BCN Fighters perquè us ho pugueu veure. La veritat és que està molt xulo, la Camaro té més cosetes, d'acord, preparades per vosaltres, així que la veritat és que està xulíssim. I a més seran el dojo de BCN Fighters, que no es pot demanar res més. D'acord, la secció dels nostres superguerrers preferits, en Polaco i en Black Kazama.
En polaco es va pagar una estampada de campionat en el BCN Battles. Sol va guanyar una i perquè va ser de Q, per el que vaig veure jo en el bracket, perquè em vaig estar mirant aquest torneig. I esperava una miqueta més. La veritat és que lo de fer dos rànquets i fora no està funcionant. No està funcionant lo de cantar en streams. Però bueno, no va ser l'únic que va estampar, sinó que el Doctor Gust també, va estar castejant el Mortal Kombat i no va estar entrenant lo suficient. Així que tindrem que obrir una altra secció per donar-li canya al Doctor Gust. Digueu-m'ho als comentaris. I després el Plakazama, que és que li espera un cap de setmana molt intens amb el dojo. Jo espero que s'emporti el Black Tormento, la veritat, perquè porta molt entrenant aquests dos personatges. Em sembla que sobretot el King el porta preparat i l'Azuka pues, la porta super preparadíssima. La veritat és que el Black Tormentos és un torneig molt guapo on la gent de la comunitat del Tekken està super top. La veritat és que està molt molt bé, van molt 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 animats. La veritat és que es crea hype en cada moment i val molt la pena veure'l. Us deixaré l'enllaç a BCN Fighters perquè us el mireu, perquè valdrà moltíssima pena i a més que està molt ben organitzat per tota la gent que ho porta. Així que res, Plakazama, dina bé aquests dies, perquè vaya tres dies que t'esperen, macho. Porto uns dies enganxadíssim al Vampire Survivor, que és un joc supercutre d'Aichio, però que no em deixa dormir, és un matatemps increïble i no puc jugar a una altra cosa. Bueno, a part del Brawlhalla, però ja està. Així que la veritat és que no he tocat un fighting des de que vaig conèixer aquest joc i demano ajuda.